El ple de l'Ajuntament de Tordera es suma a la lluita contra la violència de gènere amb la lectura d'un manifest. En motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones, coincidint amb el ple municipal, les regidores Cinta Alcàcer, Nadia Cantero, Toñi García, Jennifer Jansa, Marta Paset, Natàlia Pérez i Míriam Roca Bruna van fer lectura del manifest pel qual el consistori va mostrar el seu rebuig contra la violència de gènere. Escoltem-ne, doncs, un fragment. Volem municipis lliures de violències masclistes. Per tot això, l'Ajuntament de Tordera condemna els feminicidis i totes les expressions de les violències masclistes, manifestant el compromís de treballar per fer del nostre municipi un espai lliure de violències masclistes. A banda del manifest, durant la setmana s'han realitzat diferents activitats de conscienciació a través del Casal de Joves i els centres educatius del poble.